Millorar la il·luminació de la zona esportiva de Ripoll ha sigut la proposta guanyadora de la partida destinada a inversions dins dels pressupostos participatius. El projecte ha obtingut 158 vots i ha passat per davant de l'arranjament del vial entre el pont de Ripoll i el carrer Saltó i de la instal·lació d'aire condicionat a la biblioteca Lambert Mata. D'aquesta manera, la ciutadania ha prioritzat una actuació a la zona esportiva que, tot i ser necessària, no s'havia pogut contemplar fins ara. A vegades sí que saps que hi ha una necessitat, però potser en aquell any, pel que sigui, no pot formar part dels pressupostos generals de l'Estat i es reserva doncs aquestes partides perquè la ciutadania acabi doncs de determinar quins són els projectes que ells volen tirar endavant. I de fet hi ha hagut aquí molta participació també amb el tema de la zona esportiva i de la il·luminació. D'altra banda, la proposta guanyadora a l'àmbit de serveis s'anomena Passeig del Record i està pensada per a la gent gran de la vila. Bueno, va destinat, doncs, com el projecte ja diu, a persones grans o a persones amb minusvalia o mobilitat limitada i, per tant, a partir d'aquí doncs, es faran unes rutes, es seguirà els eixos o les línies que s'hagin dit en aquest projecte i a partir d'aquí doncs, es anirà fent aquesta altra iniciativa que hi ha hagut per part del municipi. Les altres propostes finalistes han sigut la renovació de la cavalcada de Reis i la creació d'un festival de música per a tots els públics. En total, 1.108 ripollesos i ripolleses han votat en el marc dels pressupostos participatius, un 10,3% de la població que l'Ajuntament considera representatiu. Nosaltres creiem que és un bon resultat, una bona participació, una bona implicació de tota la gent del municipi doncs, per triar la proposta que forma part dels pressupostos participatius, perquè vol dir bueno, que la gent està sensibilitzada amb que ells també volen participar doncs, en les decisions de l'Ajuntament. El pròxim pas serà executar les propostes escollides. La previsió de l'Ajuntament és poder començar les passejades aquest mateix estiu i adjudicar el projecte de la zona esportiva abans que acabi l'any.